Un 60% dels enterraments de l'any passat a la Garriga es van fer al cementiri de la Doma. Un acord de fa més de 10 anys entre l'empresa que explota el nou cementiri i l'Ajuntament preveia que només es poguessin enterrar el nou. El ple de l'Ajuntament d'aquest dimecres ha posat fil a l'agulla per solucionar definitivament els problemes entre la concessionària i el consistori. Nosaltres volem garantir que avui per avui i sempre es pugui enterrar en el cementiri de la Doma, però el que no podem deixar de desatendre és aquest greuge que s'ha provocat en l'empresa que estava gestionant el cementiri nou. Entre d'altres coses, perquè de no arribar a un acord intern, diguem, negociant, evidentment això podria anar a un procediment judicial que molt probablement acabaria costant-li molts més diners a l'Ajuntament de la Garriga. En el proper mig any s'acabarà de negociar. L'opció de l'Ajuntament és que es pugui compensar amb solars municipals i amb 57.000 euros. La xifra surt dels guanys que l'empresa preveia i no ha pogut tenir. L'empresa, a canvi, renuncia a la concessió i es compromet a acabar d'urbanitzar la zona. Jo penso que és un bon acord per la Garriga. Recuperar el cementiri, que es gestioni directament, igual que es fa amb la Doma, des de l'Ajuntament, que es faci el manteniment i tot des de l'Ajuntament, tractar els dos cementiris evidentment per igual, i en aquest sentit estem treballant perquè creiem que aquesta serà la solució més justa, perquè també entenem que no era just estar més de 10 anys incomplint un conveni, fent veure que no passa res. La mesura s'ha aprovat amb els vots de CiU, Acord i Sí, l'abstenció del PSC i el PP i els vots en contra d'Iniciativa. El ple també ha aprovat per unanimitat les ordenances fiscals per al 2014, que preveuen congelar tots els impostos i taxes.